no sé, qui vol començar de vosaltres dos a parlar-nos una mica? Àlvar? Bona nit, gràcies per la vostra presència. Primer que res també, per la sinàpsi que deia el Jordi, un dels que no hem parlat, que també ha col·laborat molt, és el Francesc Jaló. És un dels puntals que han participat en el llibre i que no ha sortit reflexat. I també va ser un dels poetes que es va quedar a casa meva i a partir d'haver-lo conegut va veure la meva obra, es va interessar molt, va dir, ostres, això és potent, no? Llavors va comentar amb ells, que és de Lleida, i va dir, ostres, doncs podíeu fer alguna cosa també, no? I a partir d'aquí va sorgir, és el que deia de la sinàpsia, no? A partir que vas coneixent i es van creant uns fils de connexió i és el que va... Aquí el que haureu exposat és una mica el treball anterior a lo que després va il·lustrar el poemari. És tot un treball que després vam anar traient parts de les parts de l'obra i és el que aquí surt reflexat. Per altra banda també és agrair al grup, o sigui a tots els que han col·laborat, perquè ha sigut un treball... Jo no havia treballat mai en grup, sempre havia sigut més individual, una cosa més apartada del col·lectiu. I ha sigut el primer treball que he fet així en col·lectiu i la veritat, molt interessant. I allò que dius és un projecte que l'has acabat i dius, hòstia, està molt bé, molt interessant.